Més de 100 participants repartits en 29 equips han jugat aquest diumenge el torneig de bàsquet 3x3. Els més petits han disputat els partits sota l'atenta mirada dels pares i dels companys. He empatat molts, he jugat molts i he perdut molts. Jo no havia jugat altres anys, però els he perdut tots. Guanyant menys un, hem empatat. He jugat 3 partits. Els 2 primers els he guanyat i l'últim l'he perdut. A mi m'ha agradat sobretot guanyar, que hem guanyat un partit, i també divertir-te aquí. És que el més divertit és quan van empatades, perquè és quan hi ha més emoció, saps? Perquè quan van, per exemple, a 5, a 10 o a 20, doncs és molt avorrit, llavors jo quasi no miro. I si podem guanyar, guanyar, i si quedem... i si perdem... da igual, perquè això és perquè ens divertim i estem amb unes altres persones. Tot i que per a molts és la primera vegada que participen al torneig, tenen molt clar què cal fer per guanyar i què els agrada del bàsquet. Jugar amb equip, passar-la i canestar. Hi ha que saber jugar i pensar, perquè o si no... Puc jugar en equip i que coneixo a companyes noves i això, m'agrada. A mi el que m'agrada del bàsquet és pujar la pilota i ficar canastes. A mi m'agrada jugar perquè jugo amb les meves amigues, faig bàsquet, que és el que més m'agrada, i jugo en equip. El que m'agrada és jugar amb equip i guanyar. Ja fa anys que la cita reuneix aficionats a la cistella de diverses edats. Darrerament s'ha volgut incentivar la participació dels nens. El que sí que fa un parell d'anys és que pels nanos més petitons ho fem gratuït, per estimular una mica la participació, i la veritat és que ens està funcionant molt bé i la gent queda molt contenta. Bé, funciona bé. El torneig ha estat una de les darreres activitats complementàries de la Festa Major.